Abans hem de rebre, sobre aquest escenari, a la representant de la generació X. Una dona que ho fa absolutament tot bé. Canta, balla, actua... Només li falta presentar el 324 perquè hagi passat per absolutament tots els programes de la casa i segur que ho faria molt bé. La Mercè Martínez té aquesta estratègia per arribar a la final. No m'esperava ni arribar a la semifinal ni ser concursant d'un programa on es canta, no? Al primer programa vaig triar una cançó així més emocional, no? Perquè per tirar-m'ho molt al que faig jo, no? Que és treballar amb les emocions, perquè soc actriu. El duet amb l'Escorpio va ser molt guai perquè tenim dos veus molt diferents, però el bo d'aquesta cançó i tal com la vam enfrontar és que ens complementàvem l'un a l'altre. Em vaig barallar molt amb la cançó de Volcans perquè volia que sonés una mica diferent. I vaig intentar separar-me'n una mica i va quedar allò. Aquesta nit m'he complicat la vida. Cantaré, ballaré, faig Strong Enough de la Cher. Strong Enough és diva, potència, presència a l'escenari. He fet molt cardio aquests dies. Jo intentaré per totes arribar a la final amb aquesta supercançó per conèixer el Quim Mandado. És que no he coincidit amb ell i jo era molt fan de Sang Traït. Jo vull conèixer el Quim Mandado. És això el que espero ara en aquesta vida. I don't need your sympathy. There's nothing you can say you'll do for me. And I don't want a miracle. You'll never change for no one. And I'll your reasons why. What did you sleep last night? And was she worth it? Was she worth it? Enhorabona. Que s'enreda amb aquesta ràdio. Home, clar, que amb aquesta... Plató, ja podeu començar a votar des de casa. Se us haurà actualitzat el codi QR. Així que, sisplau, voteu.
Estic dins una taranyina de pèl. Sí, sí. Jo pensava, aquest cabell el porta molt llarg, però després és aquestes màgies, no? Tu, els de la generació X la coneixereu, la Rosaura? Us en recordeu d'una nena que se li estirava el cabell? Sí. Doncs és com jo. Ara el tinc curt, ara el tinc llarg. Què? No, tu no saps de què parlo. Una nina, era una nina. Jo conec a la Peloponi, no?, que porta el cabell així, no? No, però era... No porta el cabell així? És una mica diferent. Ah, no sé, perdó. No, però és una nina. No és de veritat. Ah, una nina. No és una persona, no és una persona, és una nina que li tirava... M'imaginava algú d'alguna sèrie, la Rosaura, saps? No? Treu-te els pèls de la boca, Mercè. No, és que no saps què tinc aquí, aquí dintre. Tinc un alijo de pastilles, perquè com que se m'asseca la boca... Com? I me n'acabo de treure una i me n'he posat a la boca. Així, dissimuladament, davant de tot Catalunya. Així som els Sics. Però què està passant? Els Sics som així de naturals, fem coses. Sí, fem coses. Fem coses. I no et dic què hi porto més aquí dintre. No. No vull saber-ho, no vull saber-ho. No vull saber-ho. Mercè, a veure si t'agafaran els Mossos, el sortir. Pastilles, no saps a què Jo quan tens aquí. surto per un art d'aquest pito per tot arreu. Sisplau, prou d'això. Coneixement. Que ja tenim el resultat, veiem quina és la generació que t'ha votat més baix. Recordem que a les altres generacions ho veurem al final. Així que la puntuació més baixa ha estat la de la generació... Z. Els Zetes avui estan com és la generació Z. Vinga, Su. O sigui, honestament... No passa res, ho no passa res, No ho entenc, no passa res. És que ara ho remuntes. Com ho remuntem? Amb què? No, home, però primer... Perdoneu! Aquí s'ha de presentar bé el que ve ara. Ara toca el moment del... Karaoke! Per favor. Hem de canviar les llums, hem de fer coses. Ara sí, tu, endavant. A veure, jo et donaré cançons perquè arribis als 25 punts, sincerament, perquè crec que ho faràs increïble. Tenim Sembla mentida de la Muixca, un registre diferent, però crec que aquesta penya Han em fet jugarà, to? per lo vist. Sí, han fet to. As It Was, del Harry Styles, també. Oh! Amb l'outfit que portes, bastant guai. Ai, mamà, de Rigoberta Bandini, una altra donassa com tu, també seria bastant guai. I Volcans de Buós, una mica diferent, un registre diferent. Vale. Aviam, D'acord, Mercè. jo com que vull cantar en català... Un moment, el Dami havia dit... No, alguna que- cosa. Digues. A veure, volcans, Ja l'he feta. l'has de tenir per mà. Ah, clar, és Bueno, no, veritat. però aquesta ja l'he feta, no, tornaré a Molt fer. bé, Val. molt bé. Canviem de cosa. Una mica de risc a la vida. Doncs només queda una, que sigui en català. Sembla mentida. Sembla mentida de la Muixca? Sí? Vinga. Escollim Sembla mentida de la Muixca? Sí. L'escoltes molt, tu, la Muixca? No, però és que tinc un fill de 7 anys. Ah, que sí que l'escolta. I clar, em venen coses que, clar, van quedant aquí T'adoctrina dintre. música, el M'adoctrina. cotxe, tal... Doncs, l'escenari per és teu. totes. Endavant. Sembla mentida de la Muixca, és de la Mercè Martínez. Endavant! Tinc les coses que em vas dir. Tinc les coses que no em deixen dormir. Dos besitos sempre després de fer-ho. I 1000 gritos quan ho fem no exagero. Muixca, ai, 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 ai. Un reggaeton amb violins. Sembla mentida que encara em cregui tot el que em dius. Sembla mentida que em posi tonta si tu m'escrius. Sembla mentida que de tu m'arribin males neus. Sembla mentida que et perdoni tot si em somrius. Estava ben guapeta quan tu m'estimaves. Ara ho estic només de vegades. Quan em ve una altra gata, entre el seu dut i m'atrapa. Espectacular. Miqui! Fantàstic, Miqui, Mercè. Moltes gràcies. Miqui. Generació Z, sisplau. Estem torneu- fascinats, us estem Torneu a votar, fascinats. Que us veig que ets... Ah, està votant. Miquel. està Teu bé, votant. per favor. Gisela, què Jo li digues? vull demanar a la Mercè que faci un altre cop el perreo, perquè Això les és dic com raro. també perreamos. L'he fet de cara cap allà. A veure. Puma! Perquè no et faig flirt. Avui tothom està traient els passos prohibits al karaoke, al reggaeton, al Billie Jean... Miqui, Sort que tu i jo no hem de fer res, Dami, també t'ho dic. No, Déu me'n guardi. M'he perdut els passos prohibits perquè no podia parar de mirar les cares de mig plató cap enllà. Teníeu de cul, no? No, perquè estaven llegint la lletra i els veia esparverats.
Joan. No, la rima molt bé. Rimen en 3 idiomes diferents. Aquesta generació és fantàstica. Trilingües, idiomes que Trilingüe i rimeu, nius, envius i... Ara ja es pot fer tot, Joan. Sí, Va, no? que ho tenim ja. Ho tenim, la generació Z ha votat tothom, la Su també ha votat. Jo he votat increïble. A veure, vosaltres. Tenies 22 punts, exactament igual que abans, i ara en tens 24 punts! La generació Z ha optat per posar 2 punts. Molt bé, el que ha agradat. El resultat global, recordem que el tindrem després, Doncs no ens aturem perquè el següent artista ja està preparat per jugar-s'ho tot a una carta per arribar a la final. Has vist com poso pressió, els artistes? T'agrada, Una mica de pressió, perquè com ara jo soc presentador. El Manel Navarro vol ser el representant de la seva generació a la final. I s'ha preparat així. Ja tornem a ser aquí, en directe, a TV3. Falten 5 minuts per les 12 de la nit i per fi ha arribat el moment de descobrir qui passa a la gran final. Començarem per la generació X. Salva, Mercè, Miquel, Nacho... Moltíssimes gràcies per tot el que heu fet sobre aquest escenari. És tot un privilegi tenir cada setmana els millors artistes d'aquest país. Un fort aplaudiment per ells i per elles. Però abans de descobrir què ha votat el públic del plató i el de casa, recordem com han estat les vostres 4 actuacions. Mireu. Slate of hands inside so bad, a bed of nails, she makes me wait. I wait without you, without you. You know my hero, the one that's wrong. There goes my hero, it's ordinary. So much going on, yeah, this is much more. So much going on, yeah. I can't live a real, I never give a real. Oh, the show. Uau! Com veieu, el nivell és molt i molt alt i costarà molt decidir que per mi tots sou finalistes, però només un podrà arribar-hi. Com han aquests nervis? Expliqueu-me cosetes. Com han aquests nervis? Ara ja bé, tenim la feina feta. Ara la feina està feta. Tenim el peix venut. Sí, jo estic supercontent avui, no sé vosaltres. El mateix. Crec que hem deixat la nostra generació en un bon lloc. Molt amunt. Aquí. Miquel, alguna cosa? Sí, molt tranquil ja ha passat Ja està. el pitjor. Tothom tranquil. Salva, tu també I ara estàs tranquil? disfrutar. Jo dic el mateix que el Nacho. Estic content perquè al principi dèiem, hòstia, vols dir, el programa... I estem supercontents d'haver participat a Zènit. Crec que és una passada que hi hagi música en directe i hem de reivindicar música en directe per sempre. Ara! Molt bé, moltíssimes gràcies, Gisela. Vols dir-nos alguna cosa abans de saber els resultats? Sí, i tant que sí. Primer que em Digues. sento molt afortunada i agraïda d'haver estat la capitana de la meva generació. Gràcies, Zènit, de veritat. I després, doncs, és un privilegi, com ha dit el Miqui, tenir-vos a vosaltres aquí, representant la nostra generació, a vosaltres i tots els que han passat per aquí. No només escoltar-vos al vostre registre, sinó heu sortit de la vostra zona de confort d'una manera excel·lent. I això és una fantasia que només es pot veure a Zènit. Moltíssimes gràcies per vostre talent, la vostra generositat i per tot el que us heu donat gala per gala, que ha estat un autèntic plaer, de veritat. És com a qui estimes més, el pare o a la mare? És impossible. Per mi tots sou guanyadors. Enhorabona i gràcies. Doncs moltíssimes gràcies, Gisela. No ho allarguem més, descobrim com us ha votat el públic de plató. Començarem per la Mercè Martínez. Després de la teva actuació, el públic de plató t'ha votat així. Un total de 96 punts.
24 punts totes les generacions, unanimitat absoluta. Enhorabona. Tirem una miqueta més enrere, que si no es veuran els números. Ah, aquí, fantàstic. Ara toca descobrir com ha votat el públic de plató al Nacho Tarrés. Veiem-ho, si us plau. El públic de plató t'ha donat, Nacho, 93 punts. Prou que unanimitat també. Zetes aquí una miqueta més baix. Veiem quines hauran estat les puntuacions de Miquel Abres. Descobrim-ho, perquè en total el públic de plató t'ha donat 93 punts, també. Aquí sí que unanimitat absoluta, menys els boomers, que t'han donat un punt més. I ara només ens falta descobrir el resultat global del Salva Racero. I cada vegada hi ha més tensió en aquest plató, No sé si podrem aguantar-ho, Salva, el públic de plató t'ha donat 98 punts. Repassem com estan de moment els vostres marcadors, si us plau. Ara veurem... La gent de casa veurà que posem aquí sota les puntuacions. Comencem. La Mercè Martínez té un total de 96 punts. El Nacho, 93. Miquel, 93. I Salva, 98. Amb els 5 punts de la gent de casa que encara queden per sumar, qualsevol de vosaltres podria ser finalista. Però recordem que si hi ha un empat, els punts que prevalen més són els de la gent de casa. D'acord? Si hi ha un empat, a la persona que li haguem sumat els 5 punts per arribar a aquell empat serà la persona que arribi a ser finalista. Ha quedat clar? Sí. Els punts que valen més són els de casa. Per això us dèiem a la gent de casa que votéssiu, perquè són molt importants. Doncs som-hi! Els espectadors han decidit que els 5 punts són per... Mercè Martínez! Mercè et converteix en la finalista de la generació X. Enhorabona! Vés a abraçar els teus companys. Vés a abraçar els teus companys. Enhorabona, Mercè. Què, Mercè? Vine cap aquí. Com et sents avui, a part d'emocionada? Molt emocionada. Molt emocionada? Contenta, moltes gràcies. O sigui, està sent un viatge, això de Zenit. Completament. I jo no les tenia totes, quan vaig començar, però m'estic posant a prova, m'estic això a tot, amb les cançons, amb el vestuari, m'estic posant a prova sempre i res, estic contenta de trencar barreres i de fer coses noves. Doncs enhorabona, perquè ets la finalista de Zenit! Gisela, contenta amb la teva finalista? I tant. És perfecte. Tots haguessin estat perfectes, però enhorabona, Mercè, que t'ho mereixes molt i un aplaudiment per tots perquè sou fantàstics, de veritat. Moltes gràcies, Gisela. Joan, com ho veus, tu, això? Com ho veus? Fantàstic, no? Molt bé. Un nivellàs, avui, Aquí un nivellàs. Ens hem esborronat. Saps què vol dir esborronar? Tarragona m'esborrona. Exacte. Clar, això, que ens hem commogut, que la pell de gallina, saps, més d'una vegada. És veritat o no? Que sí? Ell és fan de tots. No, en sèrio, és veritat o no, que m'ho deies? Quan sortia el Nacho? Nacho m'agrada molt. Quan sortia el Salva? Tots. Doncs atenció, senyores i senyors, perquè ja tenim el tercer finalista de Zenit! La tercera finalista de Zenit, que és la Mercè Martínez. Però atenció, un moment, perquè això no acaba aquí, perquè encara ens falta un altre.